El diumenge, dia 12 d'octubre, es va iniciar una simultanietat causada per unes grans inundacions que estaven afectant a Terres de l'Ebre, sobretot a la zona de Montsià. Amb aquesta afectació, el que va succeir és que ens han entrat tot d'avisos que havíem d'anar prioritzant. Els nostres objectius tàctics, en primer lloc, era de tenir el màxim d'informació possible perquè no se'ns escapés cap servei important. I llavors, amb això, vam establir una priorització en què, en primer lloc, l'objectiu era el salvament de persones. Era atendre totes les situacions en què hi havia persones en perill, persones atrapades, en vehicles, en baixos, en aquestes inundacions i destinant tots els recursos necessaris a que no anés a pitjor aquestes situacions. Vam fer un total de 31 rescats tant en vehicles com en baixos. El següent dels objectius tàctics va ser l'avaluació estructural. Això permet identificar totes les estructures que han tingut desperfectes i que nosaltres hem de categoritzar perquè no causin major dany a les persones. Els categoritzem en 3 nivells i hi ha 5 estructures que vam categoritzar a nivell vermell, que vol dir que no podem permetre l'entrada perquè hi ha risc de col·lapse. Van ser sobretot 4 cases a Godall i un pont que no es podia accedir i no podien passar perquè tenia danys estructurals crítics. El següent objectiu tàctic va ser atendre les inundacions. Una vegada havien atès tots els salvaments i tots els perills estructurals, doncs vam anar a atendre totes les inundacions i fer tots els esgotaments d'aigua per poder ajudar aquests pàrquings, aquests baixos que havien quedat anegats, de poder treure tota l'aigua que hi havia acumulada. Finalment, després d'haver fet tots aquests objectius, el que feia falta era un retorn a la normalitat. En aquest retorn a la normalitat, el que hem estat fent és coordinar-nos amb Protecció Civil i amb tots els voluntaris que hi havia, coordinant-los per establir unes prioritats per ser el màxim eficients possibles en la resposta amb la ciutadania i amb la gent que col·laborava per tal que el màxim ràpid possible poguéssim tornar a la normalitat. Els serveis que hem estat realitzant en aquest retorn de la normalitat són primordialment tota la neteja de baixos en què han quedat anegats, amb mobles vells que havien quedat mullats i així ajudar els veïns i els afectats a treure aquest mobiliari de les seves cases, tota la permeabilitat de les vies interurbanes i les vies urbanes que havien quedat bloquejades amb tots els arrossegaments fruit dels propis torrents. Després, el que hem estat fent també és ajudar en la rehabilitació d'alguns camins que accedien a masies que havien quedat aïllades i amb gent que no podia sortir-ne, mitjançant maquinària pesada, que també eren els propis voluntaris, amb el que hem pogut anar restablint l'accés en aquests llocs que estaven completament separats. Hem estat treballant diversos dies i hem fet molt bona feina conjuntament amb tots els voluntaris, però seguirem treballant per acabar de restablir tota aquesta normalitat i per acabar que tots els veïns puguin tornar amb tranquil·litat a les seves cases i que no tinguin cap altra necessitat.